Entrem a la presó de Quatre Camins. Avui olora espècies, comí, menta, safrà. En aquest espai del centre penitenciari, 6 interns fan pràctiques de cuina. Avui preparen coca d'oli amb brandada de bacallà sota la guia de la xef Ada Parellada. És una peça extraordinària, vale, per fer uns bons talls de bacallà, per fer bacallà de llauna. En Javier i en Sergei ja tenien experiència en el món de la cuina i l'hostaleria, però des d'una altra perspectiva. Cuando tenía servicio militar en Rusia, en el submarino, que me tocaba para preparar para todo equipaje. Nos hemos equivocado con la vida, dijésemos, o con las formas, y entonces aquí, una vez aquí, pues vuelves a comenzar. I ara vol muntar el seu propi restaurant. Molts empresaris tenim certs temors a l'hora de contractar-los i crec que si estan en llibertat és perquè hi ha totes les garanties. Més del 50% de les persones que fan tallers de formació tenen després feina fora. Si tinc l'oportunitat de ser cambrer, o si no, doncs mira, almenys he tret una cosa que era el meu somni, no? Justícia està impulsant a més una escola d'oficis i treballs a tots els centres penitenciaris. L'objectiu a més és que la formació es pugui seguir online a totes les presons de Catalunya.